Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Iniciem avui una ronda de converses, d'entrevistes amb els diferents portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Gandia que acabarem amb l'alcaldessa Diana Morán ja a principis del, del mes de maig. Contem la presència de José Manuel Prieto com a portaveu del grup socialista de l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies per estar esta nit acompanyant-nos amb nosaltres. Hola, Enrique, gràcies a vosaltres. Com deien, eh, iniciem esta ronda de, de converses en els diferents portaveus municipals perquè si fa no fa, més amunt, més, més avall, eh, es complís ja un any pràcticament d'aixes eleccions municipals i autonòmiques. Quin podria ser el balanç que poguerem fer al respecte d'aquest primer any de legislatura en el govern entre PSOE i més Gandia? Bueno, una cosa que és evident eh, que és el posar trellat en la gestió municipal però també ordre en els comptes públics eh, la gent sabrà que hem anat eh, pagant tot el que es devia i sobretot reestructurant el deute que significa poder allargar-lo o aplaçar-lo en el temps per a poder fer front primera, a aixòs elevadíssims compromisos que s'havien adquirit amb molts proveïdors de la ciutat de Gandia, de xicotetes empreses que feien un treball per a l'Ajuntament però que no el cobraven perquè no se consignava en el pressupost eixa feina i que efectivament tenien que rebre el cobrament per part de l'Ajuntament però també l'elevadíssim deute bancari que era una gran llosa que suportava el govern municipal i que sabem que ja hem ficat al dia almenys en un compromís de pagament amb les entitats bancàries que ens està permetent estalviar més de 22 milions d'euros en interessos que no teníem però que sí que havíem de pagar per la ineptitud de l'anterior govern que havia decidit no sols no pagar proveïdors o contractes bàsics, sinó tampoc eh, a les entitats financeres. I ja sabem també un d'aixòs compromisos de la nostra campanya electoral, que era la dissolució de l'empresa pública, la liquidació o l'inici del procés de liquidació d'iniciatives públiques de gandia, que era l'Ajuntament eh, paral·lel, diguem, del Partit Popular, al que se derivava tota la despesa que no se volia controlar, on no hi havia procediments de contractació ni de selecció del personal i que nosaltres hem reduït a la mínima expressió. En aquest moment sols s'està prestant els serveis bàsics de la ciutat i més enllà d'això està condemnada a la liquidació perquè les seues pèrdues són molt superiors al seu patrimoni una de les prioritats pel que estava comentant també era la Mancomunitat de Municipis de la Safor, el reingrés de Gandia a la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Per què a hores d'ara, encara un any després, José Manuel no s'ha reingressat per part de, de Gandia? Què és, què és el que està frenant aquest, eh, aquest reingrés? Bueno, nosaltres no ens n'anem de la Mancomunitat, a nosaltres ens expulsen de la Mancomunitat i ens expulsen per no pagar, perquè Gandia es negava a pagar el que solidàriament o mancomunadament havia de ser l'aportació de la ciutat en funció dels habitants als serveis que presta la Mancomunitat de Municipis de la Safor. I per malpagadors eh, se decideix que Gandia eh, siga expulsada d'un organisme al que en aquest moment li seguim de vent quantitat econòmica per la que se'ns expulsa. El primer que hi ha que, hi ha que fer és pagar, pagar el que se deu a la mancomunitat de municipis dins d'aixòs terminis de pagament que té l'Ajuntament de Gandia i quan hagem satisfet aquest deute importantíssim que en aquest moment té Gandia amb la mancomunitat eh, reingressarem de ple dret perquè entenem que la ciutat no es pot entendre sense la seva vocació de mancomunar serveis i sense la seva ambició comarcal. Però en aquest moment la voluntat política segueix existint, eh, està intacta com el primer dia quan vam prometre que tornaríem perquè efectivament més enllà de la qüestió puntual del deute la nostra intenció és tornar. José Manuel, eh, precisament està molt de molta actualitat i aquesta polèmica interna en, la, en el ser de, de la pròpia eh, Ciudadanos en dia. Aquesta polèmica entre Doncel, Martí, eh, des, per part del govern municipal, cregueu que és una qüestió purament, únicament exclusiva d'aquests dos càrrecs, excàrrecs ja de, de confiança per part de, de Ciutadans Gandia, o considereu que n'hi ha algun tipus d'interès oculte darrere d'aquesta polèmica? Però jo desconec i tampoc me correspon a mi interpretar les eh, qüestions internes d'altres formacions polítiques. Jo sé el que hi ha, que són les declaracions que ells dos fan als mitjans de comunicació respecte a una adjudicació en concret, que és la del Centre Esportiu Reus de Corella, i la resposta única i efectiva pot ser que, amb la mateixa transparència i escrupolositat amb què s'han fet totes les contractacions i també estan en l'Ajuntament de Gandia, se resoldrà la incidència puntual que ells comentaven i que semblava ser que era l'objecte de la, la seva diferència de criteri amb el, amb el líder local. Jo crec que no ens correspon al govern municipal fer, fer valoracions d'aquest tipus perquè prou tenim i amb prou feines anem traent el dia a dia d'un Ajuntament tan complicat i amb tant de deute com l'Ajuntament de Gandia. La documentació a què feia referència els dos excàrrecs eh, ja està en possessió de, de l'Ajuntament de Gandia. Anem a veure, l'adjudicació del Reus de Corella eh, és una adjudicació on se presenten o no opten després de que se quedara per dos vegades de cert eh, set empreses, que, de les quals tres són les que presenten únicament oferta. D'aixes set, a les que se convida o que se manifesten el seu desig de participar després de que se quedara dos vegades de cert un concurs públic que convocarem són les que aporten la seva voluntat de presentar-se. I finalment, sols tres d'aquest set són les que aporten la documentació. En un plec com el del Reus de Corella, que és prou taxatiu i has d'ajustar-te prou a aquest plec en les condicions tècniques per poder obtindre unes mínimes garanties de poder ser l'adjudicatari de la concessió, s'ha de respectar escrupolosament el criteri tècnic. I de fet, l'informe tècnic diu que l'empresa adjudicatària és la millor des del punt de vista econòmic, perquè efectivament era la millor oferta, l'oferta més ventajosa, més avantatjosa per a l'Ajuntament de Gandia, però també la que complia eh, els millors criteris tècnics perquè presentava les millors ofertes. Per tant, jo crec que no hi ha qüestió més enllà d'un procés escrupolós, impecable, d'adjudicació, com tots els que fem en els expedients de contractació de l'Ajuntament de Gandia. L'única qüestió puntual que s'apuntava era si la persona adjudicatària eh, tenia una incompatibilitat per a contractar o no amb l'administració, però efectivament, quan dic que l'expedient és escrupolós, també revisem si aquesta persona o si les persones que com a administradors únics de les societats opten als concursos poden o no fer-ho, perquè hi ha un procés en el termini de contractació que es diu capacitat i solvència, on s'analitza efectivament que les empreses són capaços de poder contractar amb l'Ajuntament de Gandia, perquè si no, no passen el filtre per a poder contractar. I aquesta empresa i el seu administrador únic no figuraven en el registre d'incompatibilitats que té el propi Ministeri d'Hisenda ni tampoc en el nostre registre autonòmic amb qualsevol prohibició o incapacitació de contractar. De tota manera, i per a esclarir dubtes, nosaltres ja vam dir que així hi havia diversos camins per a poder-los esclarir i que nosaltres som els primers que si hi ha algun dubte respecte a alguna capacitació o no dels contratistes de l'Ajuntament, els primers interessats a resoldre-los som nosaltres, que sense aportar a tota aquesta documentació, que nosaltres ja hem traslladat efectivament al servei jurídic i al servei de contractació, per a que analitzen quines derivades tenim del que coneixem eh, aquest procediment de contractació o aquesta capacitat o no per a poder contractar. Però l'Ajuntament de Gandia treballa amb el que té i treballa amb el que és. I per això puc dir que tots els expedients de contractació són escrupolosos. Es preocupa el govern municipal que aquesta crisi interna de ciutadans finalment pugui afectar el de la governabilitat de la ciutat? No, nosaltres ja dic que tenim qüestions molt complicades tots els dies que tenen a veure amb la gestió municipal, amb els 400 o vora 400 milions d'euros de forat econòmic que té l'Ajuntament de Gandia i que hem de salvar d'alguna manera amb la condicionalitat d'aquest pla d'ajust que ens garanteix una certa viabilitat en el present i en el futur. I la nostra màxima és que això no acabi afectant a la vida de les persones que no mereixen la situació en la que està el seu Ajuntament. Més enllà d'això, les polèmiques estèrils o virtuals que puguen haver eh, en determinats moments i que són fluctuants, pues, bueno, tenen la solució que tenen i també el recorregut que tenen. Nosaltres hem d'estar a altres coses. Un dels compromisos també de campanya electoral dels socialistes va ser precisament el donar una solució no? a l'antic hospital, al solar de l'antic hospital. En aquest sentit, eh, tenen algun tipus de notícia? Eh, se sabrà alguna abans de les sessions autonòmiques o és un tema que fins que no arriben les eleccions no, no va menjar-se. No, no té a veure el calendari electoral amb la solució que mereix el districte de Roix de Corella. Ja vam dir en la campanya electoral que havia hagut una manca de planificació perquè l'hospital va marxar sense una alternativa per a aquest centre, per a aquesta barriada, i en este moment, i em consta per la tasca de la regidora de Sanitat i de l'alcaldessa i del conjunt del govern, som molt insistents davant de conselleria perquè per a nosaltres el districte i la solució per a aquest edifici són una prioritat per a la ciutat de Gandia. No pot estar en la situació en la que està molt de temps més. Eh, per parlem de termini, si de cas, parlem d'objectius, eh, perquè d'això es tracta al final, de filar entre els nostres objectius i les disponibilitats d'una conselleria que tampoc té un duro, de quina manera encaixem el futur de l'hospital de la nostra ciutat. Jo crec que, com hi ha bona voluntat per les dues bandes i sobretot un grandíssim interès del govern municipal en que això aixca bé, tindrem una solució. Però, clar, ara tractem d'ajustar-la amb el que jo comentava, amb aquests terminis amb els que treballa la Conselleria de Salut. Després de l'aixida del senyor Arturo Torró com a, com a regidor en l'Ajuntament de, de Gandia, com valora la posició de l'oposició en aquest sentit? Eh, hi ha hagut un antes i un després de l'eixida del senyor Torró? Nosaltres pensàvem que sí, però hem de tindre en compte que molts dels que s'assenten se en la bancada del grup de l'oposició, eh, que és el Partit Popular, pues, eh, tenen la mateixa actitud i la mateixa corresponsabilitat en les coses que van passar que el senyor Torró. Nosaltres esperem, i encara avui continuem esperant-ho, un canvi de taranà en el grup del Partit Popular després de la marxa del seu líder i les seues formes tan particulars de fer i d'entendre la política, però fins al moment el que seguim trobant és un mur no sols per poder dialogar en benefici de la nostra ciutat, sinó per poder trobar alternatives i viabilitat als problemes del dia a dia que precisament molts d'ells estan causats per la seua gestió. Vostè, José Manuel, com a faller ha viscut unes falles molt especials, faller, delegada de falles, regidor a l'Ajuntament de, de Gandia, unes falles en, com no, eh, una vegada més el Museu Faller, pareix que sigui el problema principal no, que té la, la festa a la, a la ciutat. En aquest sentit, eh, quines són les línies de treball en les que està treballant l'actualitat l'Ajuntament de Gandia per donar-li solució a aquest problema? Bueno, el, el repte del museu és eixe crèdit, eh, crèdit avalat amb el patrimoni de les comissions, amb els casals de les comissions, i del que encara queden pendents dos milions i algo llargs d'euros. Nosaltres això sabem que està damunt de la taula i és un dels elements que ens condiciona a l'hora de treballar en la festa, sobretot en la disponibilitat econòmica que té l'Ajuntament per a un dels grans patrimonis d'esta societat, que és eh, tot el moviment que hi ha al costat de la Festa Fallera, però bueno, sabem que amb el Museu Faller hem de fer eh, com hem fet amb els grans préstecs o els grans eh, deutes de l'Ajuntament de Gandia, que és adaptar-lo a la realitat del moment en què vivim. Si les comissions falleres o l'Ajuntament de Gandia o les famílies gandianes fa molt de temps que han adaptat la seva situació a la situació de la realitat que es viu en aquest moment en la ciutat, creiem que un crèdit que se va assignar en un altre moment de la societat també ha de redimensionar-se i per això proposem el que hem proposat per a la resta de crèdits de l'Ajuntament, que és diferir-lo en el temps per a que així la càrrega sigui molt menor per a l'Ajuntament de Gandia, que no pot fer front o a dures penes pot fer front a aquestes lletres i per a les comissions falleres, que no sols fan front també a la seva part compromesa, sinó que en el seu dia van avalar personalment amb els seus patrimonis el pagament d'aquest préstec. En principi, les diferents comissions estarien d'acord en aquesta solució? És una qüestió que vam quedar abans de falles que parlaríem una vegada acabada la festa. Crec que ara és el moment de sentar-nos i quan estiguen les noves directives escollides i si hi ha d'haver canvi de presidents o no en algunes comissions, tornar-nos a sentar perquè per a nosaltres això condicionarà evidentment el pressupost que puguem tindre per poder destinar. La principal eina de, de treball, com bé sap, en un ajuntament són els pressupostos. A dia d'avui, encara els, els pressupostos, els nous pressupostos, no, no han pres forma. Eh, per què està retardant-se tant, encara que és òbvia la resposta, però per què està retardant tant i sobretot per a quan comptarem amb uns nous comptes municipals? Jo, començant pel final, crec que per a quan, a quan serà prompte. I ha de ser prompte perquè, evidentment, l'Ajuntament de Gandia necessita nous pressupostos. El que passa és que en la complexitat de la situació que viu eh, l'Ajuntament era molt difícil traure-los amb garanties de que els serveis elementals estigueren garantits o de que la societat no se ressentirà eh, perquè no se preveien ni les despeses bàsiques per al funcionament del dia a dia de la ciutat o dels serveis elementals que permeten la millora de la vida de la gent, que en definitiva és un dels nostres objectius. Estem treballant en aquest moment perquè aquest pressupost garantisca aquestes qüestions bàsiques i en el moment en què tinguem això garantit i tinguem garantida la solució de viabilitat dels comptes municipals i de la vida també interna de l'Ajuntament, Podrem anunciar-los. Fa temps que estem treballant en ells i molt prompte tindrem el resultat final. Què tenen cada calaixos per obrir en l'Ajuntament de Gandia? Queden calaixos per obrir, però nosaltres a l'hora que obrim calaixos també hem de solucionar els reptes pendents del dia a dia i totes les qüestions d'intendència que van eixint en una ciutat que tots els dies genera qüestions noves i amb problemes que van apareixent sense que saber és que estaven ahir. De tota manera, l'apertura dels calaixos és una qüestió de responsabilitat perquè la gent té dret a saber què ha passat amb els diners públics, però també eh, ha de ser compatible amb la solució de viabilitat que volem per a la ciutat i el treball, en definitiva, de les moltes hores que estem tirant-li com a govern municipal perquè tot això sigui possible. Fos pues dies el Partit Popular denunciava dia que l'actual govern municipal no havia fet per si mateixa ninguna contrata pública. Tot eren, es referia a contratacions d'anterior legislatura, d'alguna manera. L'actual govern és així? Eh, ha recorrit només al, al dit per a assenyalar quina és l'empresa adjudicatària? bueno, jo sóc el regidor de contractació i me correspon a mi no sols una defensa contundent de l'escrupolositat amb què treballem tots els expedients, sinó de la tasca impecable de tots els tècnics que són els que informen de la manera i dels procediments que s'han de seguir per a les de l'Ajuntament de Gandia, de les més grans o de les més menudes. El dit existiria, supose, quan hi havia una empresa pública a la qual el PP derivava tots els procediments de contractació foscos o que no volia que se, saber, que se saberen. No? Però a nosaltres eh, el dit no existeix en l'Ajuntament de Gandia perquè treballem d'una forma escrupolosa i fins i tot en els procediments negociats, en els contractes eh, per invitació o en tots aquells contractes que són d'oferta pública, garantim que hi hagi una pluralitat de representació de mercantils i sens dubte que tots els procediments siguin impecables, com així són els expedients de l'Ajuntament de Gandia, perquè no passi això que denunciar el PP i que suposa que farà referència a l'etapa en la que ells governaven, perquè avui no ocorre. José Manuel, en l'actualitat l'Ajuntament de Gandia paga una quantitat considerada excessiva per el que és el tractament del seu del FEM, del FEM municipal. D'alguna manera, en aquest sentit, com està el procés de renegociació entre l'Ajuntament de Gandia i l'actual concessionària? Bueno, hi ha dos coses. Una és la contrata gran de la, del FEM, que sabeu que és una de les contrates que ha de patir una readaptació al moment de realitat que viu l'Ajuntament de Gandia i al que l'Ajuntament de Gandia pot destinar per a garantir un servei elemental per a la ciutat. I l'altre és la taxa de cobrament del FEM que se fa als ciutadans i que sabeu que depèn d'un consorci. Eh, respecte a la contracta ja tenim molt avançades les condicions i jo crec que no, garan, no impediran que el servei segueix cap restant-se amb absoluta normalitat i que no se ressentís cap aspecte bàsic d'aquest eh, d servei elemental per a Gandia, que és que la ciutat estiga neta tots els dies i d'una altra banda, i eh, que s'arreplica el fem, clar, i d'una altra banda el tema del Consorci és el que s'haurà d'anar veient, perquè sabeu que ha hagut un canvi polític en la, com en la composició d'aquest Consorci, en la seva estructura i en definitiva en les formes de procedir i crec que una de les intencions del Consorci era revisar totes aquestes taxes que se venien prestant pel servei. L'apertura de, de Caldón, una qüestió que es va anunciar per part del govern fa, fa molt poc, en aquest sentit, considera el govern municipal que és una, una batalla perduda, la del comerç, la del xicote comerç, és una mostra més de que s'ha perdut aquesta batalla o o com considera el govern municipal que puga ser aquesta iniciativa? En absolut, en absolut. Si no, no ho, haguem, no ho fet. Al contrari, creiem que eh, una instal·lació d'un establiment tan concret com el que vostè ha mencionat és una oportunitat i un vol d'atracció per a la generació de noves sinergies i de noves oportunitats al voltant de la construcció d'aquest nou recinte per a l'empresa que ha manifestat la seva intenció de vindre a la ciutat de Gandia. Creiem que no sols és positiu que aquesta empresa vinga, sinó també que se generen noves oportunitats per als comerços de la zona, com creiem que així serà en un un comerç tan especialitzat com el que ha manifestat la seva intenció d'instal·lar-se a Gandia. Està demostrat que cada vegada que un comerç d'aquestes característiques ve a la ciutat es multipliquen els negocis generadors d'economia i d'oportunitats als seus voltants eh, i això està estudiat en algunes de les implantacions d'àrees comercials com la que, eh, o d'instal·lacions o, o de cadenes com la que es vol instal·lar al polígon de Benieto. Creiem que en aquest sentit hi ha una nova, una nova oportunitat o, o nous eh, nínxols de mercat per a la ciutat de Gandia i que en cap cas va en demèrit del que en aquest moment hi ha. Perquè un govern no treballa en contra de la ciutat per a la que viu, un govern treballa per a la generació de nous espais com els que creiem i estem convençuts que pot aportar aquesta superfície. La infrafinanciació autonòmica, eh, en cas de, de la Generalitat, com està afectant, com està derivant aquest problema a, a Gandia, a l'Ajuntament de Gandia? Bueno, el, la el infrafinançament autonòmic va unit a una llei de racionalització dels ajuntaments que està en vigor des del govern de Mariano Rajoy i que nosaltres proposem derogar en cas que Pedro Sánchez siga president i hi hagi un nou executiu en Espanya i que ens considera pràcticament institucions menors d'edat sense capacitat més que de netejar els carrers, gestionar el cementeri i fer que l'alcalde porti la vara en les processons. Un ajuntament no és això. Un ajuntament està per a garantir la vida de les persones i per a fer-la millor tots els dies en un entorn habitable i de qualitat que és la seva ciutat la gestió que depèn directament dels ajuntaments. Això unit a que els valencians estem tractats com a ciutadans de tercera en el conjunt de l'Estat espanyol perquè fa molt de temps que no s'ens reconeix el que tenim o el que mereixem com a habitants amb un finançament que no és just i que fa molt de temps que paguem com a comunitat autònoma rica i està demostrat que som una comunitat autònoma amb recursos de comunitat pobra, eh, mereixeria no sols una adaptació a un nou sistema de finançament que ens considere per fi ciutadans de primera en l'estat espanyol, sinó que ferà que això repercutira, que en aquest moment no ho està fent, en inversions, en partides finalistes i en compromisos eh, econòmics a executar en les ciutats i pobles del conjunt de la comunitat valenciana. Afecta moltíssim i crec que en aquest sentit el president de la Generalitat està alçant la veu en Madrid per a que s'acabi ja aquesta situació tan injusta. José Manuel, amb tanta pel·lícula política, encara té temps, pot eh, robar uns minutets per a dedicar-ho a, a allò que li apassiona realment, que és la... La, la, la política, evidentment, també li apassiona, li apassiona, però la literatura és una cosa que li apassiona molt, la poesia. Encara té temps per a dedicar eh, a la poesia el cultiu d'aquest art? Sí, i de fet és, la política és una dedicació circumstancial. Jo el que espero dedicar-me tota la vida és a seguir escrivint eh, poesia. Si algú la vol publicar, me semblarà perfecte. Jo la continuaré fent, perquè és una de les coses que més m'enriqueix a nivell personal i que crec que més m'estimula per a viure eh, en la societat en la que m'envolta i en el món millor per al que vull treballar i a banda de la dedicació circumstancial que és aquesta dedicació política que algun dia eh, s'ha d'acabar, crec que el que perdurarà serà totes aquestes vivències que també he incorporat a la poesia i el, la feina mecànica mateixa d'anar composant-la, que no perc mai i de la que sempre busque hores per poder anar fent. Què té en marxa en l'actualitat, José Manuel? Bueno, estic provant amb poemaris en castellà perquè sempre he fet eh, poemaris més en, en valencià, he provat també alguns en castellà, seguís treballant eh, en la meva llengua que és la valenciana, eh, provant sort en nous mercats editorials, com el que obri el, el, el la llengua castellana, i en definitiva nous, eh, nous mercats, nous escenaris, noves ciutats. Jo no deixo de fer i de presentar-me a concursos literaris, sempre està la part del rebuig, però bueno, per molts rebuigos eh, algun dia arriba l'oportunitat de poder obrir un nou espai i en això estic. José Manuel Prieto, ha sigut un veritable plaer contar la seva presència a, a Telesat Safor. Gràcies, Gràcies a, per a vosaltres per convidar-me. Gràcies.